com va néixer el book crossing al nostre institut o com està nasquent, perquè el procés encara està gestant. I de la mateixa manera com va néixer el bookcrossing.com, de converses que van tenir professors d'aquí, de l'institut, com fomentar la lectura. I ells se basaren en el que fa temps que existeix, que és l'intercanvi de llibres, de revistes, etc. El bookcrossing, Joan Alcover, seria un apartat de la biblioteca on hi hauria aquest intercanvi de llibres, aquest intercanvi de CDs, de música, de còmics, el que hi volguessin posar realment. És una bona manera de passar el temps. Jo sol llegir bastant, és una cosa que m'ha agradat des de sempre. És una manera d'enriquir el vocabulari, a més que passes el temps. Perquè m'ho pas molt bé, és un dels meus hobbies. És divertit i em passa el temps. A mi m'agrada llegir els llibres de misteri. M'agraden els misteris. Llibres de misteri. El llibre que m'estic llegint és El príncip dels lladres. El darrer llibre que m'he llegit és L'ombra del vent. La penya dels tigres. Bé, jo me sol comprar llibres en els deures que estalvi, que me regalen o que qualcú me dona. I també mon pare i mon mare tenen moltíssims de llibres perquè també els agrada molt llegir. Els meus pares em compren els llibres. Jo llegeixo els llibres que li donen, que compra el meu germà de l'escola, que m'agraden molt. Si vaig a qualque lloc i m'agrada un llibre, ma mare me'l compra o me'l compra jo. Llibres que m'han recomanat amics. Si veig algun llibre que m'agrada, també me'l compro. Si qualcú se cansa de tenir un llibre que ja se l'ha llegit moltes vegades, pot desfer-se d'ell i agafar-ne un de nou que no ha vist. És una bona idea. Ja m'ho pareix una bona idea, ja que per casa sempre tenim qualque llibre que hem llegit moltes vegades, sèries de música que ja les hem escoltat moltes vegades i ja ens han cansat un poc, i de vegades d'ells que ja hem vist 1000 vegades. Bookcrossing m'ha pareix molt bé perquè és una bona idea per no gastar molt de diners i tenir bons llibres. Jo el bookcrossing m'ha pareix una bona idea perquè així poden saber l'opinió d'un altre sobre un llibre i saber si és bo i mos ha d'agradar o no. Una bona idea per llegir coses diferents, escoltar música diferents i veure coses noves. Em pareix una bona idea. Me pareix una molt bona idea